una iglesia que se estará calentito. Es la casa de todos. Tienen un techo tremendo. ¡Es la casa de Dios! If earth is for man, then tell me why is it illegal? Hey, legalize it and don't criticize it. Legalize it, yeah. And I will advertise it. Aquest ha estat un any històric per tot el moviment cannàbic. Estem fent passos de gegant, tot i que encara ens queda molt camí per recórrer, quan des de l'estat espanyol se'ns intenta imposar una llei d'inseguretat ciutadana que pretén aniquilar els moviments socials, les manifestacions i les plantacions. No acceptarem aquesta llei. No a la ley Mordaza. ¡No! ¡Está bien, hombre! Estem aquí perquè considerem injusta la guerra contra les drogues. La societat d'avui aposta per la informació, deixant de banda les polítiques prohibicionistes que han demostrat que causen més problemes que les pròpies drogues. Som aquí, ens hem organitzat, cada dia som més persones que defensem el dret a l'autocultiu, el dret a unes polítiques de drogues justes i eficaces. Com a ciutadans i ciutadanes, exigim a les autoritats que despenalitzin la tinença en petites quantitats, que concreti quantes plantes es poden cultivar i que entengui que el problema hi és perquè els volen que hi sigui. Més informació i menys prohibició. Continuem a la lluita pels nostres drets, per moltes lleis que es treguin de la maniga. No ens faran callar. Una lluita que va deixant companys pel camí, com a Xavier Petrel, president de Asaupam i de Faudas, bon company i millor amic, un activista que va estar al peu del canó en la lluita per defendre els drets de totes les persones usuàries de drogues. I a qui hem d'agrair també avui ser on som. Demanem des d'aquí un minut de silenci per oferir-li un homenatge a ell i a totes les víctimes de la guerra contra les drogues. Gràcies, Xavi. El millor homenatge serà sempre aconseguir deixar ben plantats els nostres drets, com ja han fet a l'Uruguai, perquè allà la producció, l'ús, la dispensació i la venda de marihuana és legal. Si els germans i germanes de l'Uruguai ho han aconseguit, nosaltres també en podrem. Sí podrem. Amigues i amics, companyes i companys de lluita, la guerra contra les drogues ha fracassat i som aquí per demostrar-ho un cop més. Caminem amb pas ben ferm per aconseguir el que és nostre i no ens aturarem, continuarem cap endavant per deixar ben clar quins són els drets de les persones usuàries i quines polítiques de drogues volem. Per tots els imputats i imputates, per tots els que han volgut fer caure
pels amics que ja no hi som. Plantem els nostres drets, que no ens parim. Bona marxa i bons fums. Some call it campaign. Some call it the some call it marijuana. Yeah. Some of them are calling it ganja. Esos políticos que cambian su chip, Never tío. mind. Que ya está muy pasado, que roban y no fuman. Menos robar y más fumar. Menos robar y más fumar. And don't criticize it. Legalize it, yeah, yeah. And I and I will advertise it. Singers smoke it. Legalize it, yeah, yeah. That's the best thing you can do. No más multas,
Petrel serà recordat sempre pel seu treball conjunt amb els professionals, malalts i usuaris. Va participar en espais multidisciplinaris com l'AUPAM, una agrupació de professionals i usuaris al voltant de l'autobús de la Metadona. A mitjans dels 90, AUPAM era molt més que un joc de paraules, una tasca molt seriosa, tota una declaració d'intencions, doncs les polítiques defensades per Xavier Petrel sempre estaven dirigides a ajudar i donar oportunitats noves per avançar en polítiques de drogues. Reducció de danys en un primer moment per després posar l'accent en la prevenció. Petrel fou conscient de que la penalització de les drogues ha suposat perdre vides i ha degradat tantíssimes altres. Sempre treballa en primera línia. No va dubtar mai d'anar als xugadors amb els malalts de VIH, a la trinxera, desmitificant així els seus problemes i reivindicant els seus drets humans. La perspectiva d'en Xavi era la d'intervenir de manera horitzontal, integradora, en treball a les comunitats en tots els sentits. La seva primera obsessió, com dèiem, va ser la reducció dels danys i un cop assolit això, denunciava la falta d'una resposta més humana per part de les administracions i buscava solucions conjuntes. Petrel participa en la creació d'aquesta manera la plataforma Prodets de les persones amb problemes amb drogues de Catalunya. La intervenció, la reivindicació, les polítiques i les respostes desenvolupades a Catalunya li deuen molt a Petrel. A partir del nou mil·lenni, el territori es va posicionar com a referent a Espanya en la prevenció i treball horitzontal constants. Així, els drets humans són la defensa més important, una defensa que coincideix en la degradació dels serveis socials que hem viscut els darrers anys. Per aquesta raó, Petrel volia formar, orientar, aupar i les propostes millor que escoltades treball específic. Doncs Petrel sempre va analitzar les necessitats segons el consum i les malalties que pot aportar. Petrel va comprovar també la tendència i no donar suport econòmic als serveis que feien aquestes associacions. Les treballades arribarien després dels anys 90. Disminuïa dramàticament l'ajut als serveis socials i va dir: no es pot tractar com un problema d'ordre públic l'augment del consum en barris de Barcelona. El problema és més visible ara, amb persones que empunxen a la via pública, amb brutícies, xiringuilles per terra. Tot es deu al tancament dels centres d'atenció. Petrel, com a president de SAUPAM i d'altres càrrecs, va demostrar no voler tornar a la política d'amagar el cap sota l'ala mai més. També volia aprendre dels errors de la política d'aquella època i demanava a algunes institucions oficials demanar perdó per totes les morts que s'hagueren pogut evitar si l'VIH i el consum de drogues d'alt risc no s'haguessin estigmatitzat com les malalties. Bueno, un aplauso por lo menos.